L'escola fa 50 anys. I volem celebrar-ho amb tots els que heu format part de la seva història. Per això, us proposem que des de casa graveu un petit vídeo ballant el ritme d'una mateixa cançó. Ballem junts al ritme de Celebration, de Cool and the Gang. És molt senzill. Grava't sol o en grup. Fes-ho on vulguis. El vídeo ha de tenir una durada d'entre 5 i 7 segons. I no te n'oblidis, és molt important que el gravis en horitzontal. Fem-ho divertit. Xoquem-la amb la càmera abans i després de la nostra actuació. Ja saps com. Tapa la càmera. Destapa-la perquè et veiem. I quan hagis acabat, torna a fer-ho. Quan ho tinguis enllestit, envia el teu vídeo a 50aniversariclaudina@gmail.com. Tens fins al 4 d'octubre per fer-ho, així que... xoquem-la per celebrar 50 anys d'història de la nostra escola.